Bon dia. Bon dia. Això és per tu. Gràcies. I si em pots firmar per aquí. I tant. Gràcies. Adeu. Tot de breus poemes que descriuen una realitat omplen aquest llibre. Fets des de punts d'ancoratge que salven vides i a veritats vestides de poesia. Sé que no tens temps, que vas molt atrafegada amb les reunions, la feina, i que ja no trobes moments per tu, per llegir, per escriure, però és tan curt i val tant la pena que estic segura que podràs esgarrapar una mica del teu temps per fullejar les pàgines i deixar-te endur per emocions que no podrien estar més ben expressades en paraules. Cada mot té un ressò de valentia i llibertat i diu allò que ningú no gosa dir. Ho fan paraules boniques, però punyents, dolces, però amb un regust amarg. T'anima a desfer-te de la por, tot mostrant-te que la por existeix, igual que la ràbia, la tristesa i l'enyor. Amb exemples quotidians fets poesia, podràs entendre que no et cal ser receptacle, que malgrat el món et superi i giri sempre en contra teva, tu podràs ser la papallona que amb un espetec d'ales capgiri tot el clima. Però no tinguis por a batre les ales i a canviar-ho tot i a canviar-te tu i a fer les coses amb coratge.